Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades, només s'estima allò que es coneix i només es coneix allò que se'ns ensenya a descobrir. Això és La Lluna Verda. Comencem! La vella Quaresma. Hi havia una vegada una vella que vivia en una casa antiga feta de pedra. Estava envoltada d'un jardí ple de males herbes que creixien lliurement i envaïen la terra on fa molt de temps hi havien crescut roses, tulipes, margarides, ginesta, gessamí i moltes altres flors. A l'entrada del jardí hi havia una porta de ferro rovellat que grinyolava cada vegada que s'obria o quan bufava fort el vent. Aquella dona era una mica misteriosa. Sempre portava un mocador al cap, una faldilla ampla i un davantal blanc. Però el més curiós de tot és que tenia 7 cames. No una ni 2, sinó 7. Tothom l'anomenava la vella Quaresma i, passat el Carnestoltes, cada divendres baixava al mercat a comprar verdures i bacallà sec. Quan els infants la veien baixar pel carrer, corrien i s'amagaven. El seu posat enfadat i rondinaire espantava a tothom i ningú gosava dir-li res, però el seu caminar feia riure. Quan baixava pel camí empedrat, les cames li feien figa i li costava mantenir l'equilibri. S'havia de recolzar amb l'esquena a la paret i caminar de costat per no caure. Quan li tocava pujar al carrer amb les verdures i el bacallà, encara se li feia més difícil. La gent la mirava, però ningú l'ajudava. Un dia, quan tornava cap a casa, va ensopegar amb una pedra i va caure al terra. Les verdures de la cistella van sortir volant i la col que portava va rodolar carrer avall. Una noia que va veure l'escena va anar corrents al seu costat i va ajudar-la a aixecar-se. També va recollir les verdures del terra i li va posar dins del cistell. No necessito ajuda, puc jo sola. S'ha fet mal? Vol que cridi al metge? No cal, ja estic acostumada. Com vulgui. Que tingui un bon dia. Sí. La vella Quaresma va continuar caminant, però el dolor de l'ensopegada li va fer el camí de tornada encara més costós. Aquella noia tan amable es deia Jana i era la nova mestra del poble. Havia vingut a viure allà fa pocs mesos i feia el possible per anar coneixent a tots els habitants de la vila. Mentre baixava al carrer, la Jana va veure la col aixafada sota la roda d'un carro i va pensar: «Li compraré una nova col i li portaré aquesta tarda. Pobra dona, ha de ser molt difícil caminar amb tantes cames». La Jana va anar al mercat, va comprar una col i va preguntar al verdulaire on vivia aquella dona tan curiosa. «Viu a la casa de pedra que hi ha passat el molí. Ves amb compte, és una dona molt malcarada». Tota decidida va sortir del poble, camí de la casa de pedra. Va obrir la porta de ferro, va travessar aquell jardí tan descuidat i va picar a la porta. Qui és? «Soc la Jana, la nova mestra de l'escola. Ens hem trobat aquest matí al carrer del mercat». Sense obrir la porta, la vella Quaresma li va dir: «Què fas aquí? Què vols?» «M'he trobat aixafada la col que li ha caigut aquest matí del cistell. Li he comprat una nova, vinc a portar-li». «No calia que em portessis res. Ja te la pots emportar». «Ho he fet perquè he volgut. Crec que entre els veïns ens hem d'ajudar. Aquí li deixo». La vella Quaresma mai havia sentit res igual. Una persona s'havia preocupat per ella. L'havia ajudat a aixecar-se i ara li portava la col que li havia caigut pel camí. Abans que la Jana travessés la porta de ferro, la vella Quaresma s'ho va repensar. Va obrir la porta i li va dir: «Noia, espera! Vols una tassa de te?» La Jana es va donar mitja volta i hi va accedir encantada.
Totes dues van seure a prendre el te i van xerrar durant una bona estona. Puc fer-li una pregunta? Digues. Per què té tantes cames? No ho sé, vaig néixer així. I amb 7 cames, com s'ho fa per caminar? Em costa molt i sempre m'entrebanco. Però amb tantes cames pot fer moltes coses. Nedar molt ràpid, saltar molt alt, portar sabates diferents i fins i tot els mitjons no cal que estiguin emparellats. A més, podria ajudar a trepitjar el raïm per fer el vi després de la verema. Els veïns li estarien molt agraïts. Però què dius? Estàs de broma? Et vols riure de mi? Ja sabia jo que era mala idea fer-te entrar. Tranquil·la, vella Quaresma. Li ho dic de veritat. Tot això està molt bé, però jo el que necessito és poder caminar sense entrebancar-me. La meva vida seria més fàcil. El que més em dol és que la gent es riu de mi. Els infants fugen quan em veuen i els grans ni tan sols m'ajuden quan caic. Fan que no em veuen o riuen sota el nas. Per això sempre està enfadada, veritat? L'entenc perfectament i és injust que li passi això. Si vol, jo puc ajudar-la. Tinc una idea. Li agrada ballar? Fa molts anys que no ballo. Amb la música, les meves cames es tornaven boges. Es començaven a moure cadascuna per un costat fins que em feien caure. Fa molts anys que vaig deixar de ballar. Sempre acabava plena de blaus. Una cosa tan divertida es va convertir en una tortura per mi. Però crec que tinc la solució. El ritme. Què vols dir? Per ballar és important sentir i fer-te teu el ritme de la cançó. És com un rellotge que va marcant el moviment que has de fer en cada moment. Podem començar amb un ritme lent. Estaries disposada a ajudar-me? I tant! Però amb una condició. Quina? Que ho fem a l'escola. M'agradaria que un dia vingués. Vull que els nens i les nenes i els joves del poble la coneguin en primera persona. Els més petits s'amagaran de mi i els més grans riuran. Quan la coneguin de veritat i vegin el que arriba a patir amb aquestes cames, entendran moltes coses. Però els hi hem de donar la possibilitat que la coneguin personalment. Si tu ho dius... Finalment, la vella Quaresma va acceptar anar un dia a l'escola. Quan va arribar, els nens i les nenes se la miraven encuriosits i una mica porucs. Però la Jana, com a tota bona mestra, va saber aprofitar la curiositat innata dels infants. Primer, els va fer seure a tots en rotllana i es van presentar. Quan la vella Quaresma va ensenyar les cames, els infants i els joves van obrir els ulls com taronges i van començar a fer 1000 preguntes. Et costa posar-te els mitjons? Quantes sabates tens? Com t'ho fas per caminar? I per anar a la pota coixa? I per saltar la corda? Quan trigues en posar-te tots els mitjons i totes les sabates al matí? Mai et trepitges? Tens pessigolles? Quants dits tens? Et talles tu les ungles dels peus? La vella Quaresma va quedar sobtada amb la curiositat d'aquells infants i joves i realment va veure que no sabien res d'ella. Finalment, va decidir obrir la boca. Els hi va explicar com s'ho feia amb aquelles 7 cames, com li costava caminar quan havia d'anar pels carrers empedrats del poble i com li costava aixecar-se del llit, posar-se els 7 mitjons i les 7 sabates, ajupir-se per cuidar el jardí o agafar una cosa quan li queia a terra. Els infants i els joves del poble ni s'imaginaven totes aquelles dificultats. Llavors, la nena més petita de la classe li va preguntar: I com et podem ajudar? La Jana els hi va proposar una activitat amb música. Va posar una cançó i va fer que els infants movessin les cames seguint el ritme. Primer a poc, esquerra, dreta, i després més ràpid. Mentre la vella Quaresma mirava com ballaven els infants, va començar a moure les cames al mateix ritme. Un dels nens va anar a buscar-la, la va agafar de la mà
i la va convidar a ballar amb ells. Dreta, esquerra, dreta, esquerra. I per primera vegada a la seva vida, la vella Quaresma va aconseguir coordinar les cames perquè no anessin cadascuna pel seu costat. Aquell dia, després de molt de temps, la vella Quaresma es va sentir molt feliç i va prometre que tornaria un altre dia. Quan la vella Quaresma va tornar a l'escola, els infants li havien preparat una sorpresa. Li havien escrit una cançó que deia així: Vella Quaresma, ai que no pots caminar. Tens moltes potes i t'entrebanques. Entre tots t'hem d'ajudar. A partir d'ara, quan la vella Quaresma havia de caminar, començava a taralejar la seva cançó i movia les cames seguint el ritme. D'aquesta manera va aconseguir no perdre el control de les cames i millorar el seu equilibri. I quan els infants i els joves la veien pel carrer, sempre la saludaven, s'apropaven i l'ajudaven. Uns li portaven el cistell i el bacallà sec. Altres li feien de crossa i la vella Quaresma s'hi recolzava entre ells per no caure. Fins i tot li van fer dibuixos amb tota mena de detalls: les 7 cames, el mocador al cap, la faldilla ampla, el davantal blanc, la cistella amb verdures i el bacallà salat. La Jana i la vella Quaresma es van fer bones amigues i gràcies a l'ajuda de la Jana, en aquell jardí ple de males herbes, hi van començar a créixer roses, tulipes, margarides, ginesta, gessamí i moltes altres flors. Fins i tot la porta de ferro rovellat de l'entrada va deixar de grinyolar. I, conte contat, ja s'ha acabat i el llibre de contes tancat i endreçat.